Smile and Learn. Hola, amics! Avui aprendrem un munt de paraules sobre la tecnologia. Esteu preparats? Atents! L'ordinador. L'ordinador és una màquina que serveix per un munt de coses. Podem navegar per internet, treballar i fins i tot jugar a videojocs. L'ordinador. La pantalla. La pantalla ens permet veure les imatges i dades de l'ordinador. Pantalla. El ratolí. Utilitzem el ratolí per seleccionar i moure el cursor per la pantalla. Ratolí. El teclat. El teclat serveix per escriure. Hi trobem botons amb totes les lletres de l'abecedari i els números. Teclat. Altaveus. Els altaveus serveixen per reproduir música i sons. M'encanta aquesta cançó! Altaveus. Càmera web. Amb la càmera web ens veiem a l'ordinador. També l'anomenem webcam. Gràcies a ella podem fer videotrucades per veure amics i familiars. Càmera web. Micròfon. El micròfon serveix per gravar la nostra veu i que ens escoltin a les videotrucades. Micròfon. Portàtil. El portàtil és un ordinador que es pot dur a tot arreu. A més, inclou la pantalla, el ratolí, el teclat, els altaveus, la càmera web i el micròfon. Tot en un! Portàtil! La impressora. Amb la impressora, passem a paper els textos i imatges de l'ordinador. Aquesta acció es diu imprimir. Impressora! Escana. L'escana serveix per passar documents i imatges de paper a l'ordinador. Escana. La memòria USB. La memòria USB serveix per guardar arxius i passar-los d'un ordinador a un altre. També es diu pen drive. Memòria USB! Quantes coses! Les repassem? Ordinador. Pantalla. Ratolí. Teclat. Altaveus. Càmera web. Micròfon. Portàtil. Impressora. Escana. Memòria USB. Això ha estat tot per avui. Si vols continuar aprenent més paraules sobre aquest tema, no et perdis el segon vídeo sobre vocabulari de la tecnologia. Fins ara! Què tal, amics? Benvinguts al segon vídeo de vocabulari de tecnologia. Llestos per aprendre unes quantes paraules noves? L'internet. L'internet és una xarxa informàtica que connecta tot el planeta. Gràcies a internet podem buscar qualsevol informació, comunicar-nos o veure vídeos com aquest. Internet. Navegador. El navegador és un programa que ens serveix per veure les pàgines web que hi ha a internet. Navegador. Pàgina web. Les pàgines web són els llocs que visitem a internet. Hi ha milions de pàgines web, per exemple, sobre viatges, cuina o botigues. Pàgina web. Cercador. El cercador és una pàgina web que ens permet buscar sobre un tema determinat i accedir a tota la informació que existeix a internet. Necessito buscar informació sobre les iguanes. Cercador. Pàgina principal. La pàgina principal
és la primera secció que ens apareix quan entrem a una pàgina web i veiem la informació més important. Pàgina principal. Correu electrònic. El correu electrònic és un sistema que serveix per enviar missatges a través d'internet. També en diem email. Vaja, m'acaba d'arribar un correu del mestre. Correu electrònic! Iniciar sessió. Iniciar sessió significa accedir a un sistema informàtic com ara el correu electrònic. Per això, és necessari un nom d'usuari i contrasenya. Iniciar sessió! La contrasenya. La contrasenya és un codi secret que s'utilitza en iniciar la sessió. Les teves contrasenyes són informació privada. No les comparteixis amb ningú. Contrasenya! L'arxiu. L'arxiu és un fitxer informàtic com ara un document de text, un vídeo o una cançó. Arxiu! Descarregar. Descarregar és l'acció de passar un arxiu d'internet a la memòria d'un dispositiu. També es diu baixar un arxiu. Descarregar. Wi-Fi. El Wi-Fi és la connexió sense cables encarregada de connectar dispositius com mòbils o ordinadors a internet. Normalment s'accedeix amb una contrasenya ben difícil d'escriure. Wi-Fi. Quantes paraules? La repassem? Internet. Navegador. Pàgina web. Cercador. Pàgina principal. Correu electrònic. Iniciar sessió. Contrasenya. Arxiu. Descarregar. Wi-Fi. Ja hem acabat el segon vídeo sobre tecnologia. En queda un. No te'l perdis. Hola un altre cop. Aquest és el tercer i últim vídeo sobre vocabulari de tecnologia, en el que aprendrem algunes paraules noves. Preparats? Som-hi! Telèfon mòbil. Un telèfon mòbil és un dispositiu portàtil que serveix per fer i rebre trucades. Actualment, el fem servir per moltes coses més, com per fer fotos o buscar informació a internet. Telèfon mòbil. Tauleta. Les tauletes són dispositius molt semblants als mòbils, però més grans. Amb elles podem fer tota classe de tasques com editar documents o veure vídeos. Tauleta. Bateria. La bateria és una part dels dispositius, com mòbils o tauletes, que serveix per emmagatzemar energia. Les bateries es carreguen amb electricitat. Oh no! Em queda només un 5% de bateria! Bateria! Carregador. El carregador permet connectar la bateria al corrent elèctric perquè el dispositiu carregui la seva energia. Carregador. L'endoll. Els endolls serveixen per transmetre electricitat als aparells electrònics com televisors o ordinadors. Normalment trobem els endolls a la paret. Endoll. Auriculars. Els auriculars es col·loquen a les orelles i serveixen per escoltar de manera individual el so de dispositius com les tauletes o els mòbils. Auriculars! La càmera. Les càmeres serveixen per fer fotos i vídeos. Digues patata! Càmera! Televisió. A la televisió veiem els nostres programes i pel·lícules preferides. Televisió!
Videoconsola. La videoconsola és l'aparell que utilitzem per jugar a videojocs. Pot ser portàtil o podem connectar-la a la televisió. Videoconsola. Cable. Els cables transmeten l'electricitat d'un lloc a un altre. També transmeten informació. Cable. Calculadora. La calculadora serveix per fer operacions matemàtiques de manera automàtica, com ara sumes, restes o multiplicacions. Calculadora! Quantes paraules? La repassem? Mòbil. Tauleta. Bateria. Carregador. Endoll. Auriculars. Càmera. Televisió. Videoconsola. Cable. Calculadora. I aquest ha estat l'últim vídeo de vocabulari sobre tecnologia. Espero que us hagi agradat. Ciao! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.